Des de fa unes setmanes, les creacions de diversos artistes i artesans de la comarca es poden trobar en un espai físic. Es tracta de Glauc, l'establiment que han obert quatre artesanes al centre d'Olot, que formen part de l'associació La Hiera. El color verd-blau de les seves parets, conegut com a Glauc, dona nom a l'associació i a l'espai que quatre artesanes de la Garrotxa han obert aquest mes d'octubre al carrer Sant Tomàs d'Olot, per primera vegada després de molts anys elaborant articles d'artesania als seus propis tallers, disposen d'un establiment compartit on donar-los a conèixer. Glauc, som la Teresa Pagès, que fa artesania en feltre, som l'Anna Carulla, que és ceramista, som la Mariona Piris, que és joiera, i jo, que sóc la Txell Coll, que faig artesania en macramé i taler. És una aposta per aproximar un producte de qualitat i de quilòmetre zero al públic garrotxí, i a través d'aquest espai Glauc és més fàcil que la gent pugui tenir-hi accés, potser que no si hem d'anar a mercats o a través d'internet. A més de les creacions de la Txell, la Teresa, la Mariona i l'Anna, Glauc també acull altres productes artesans fets per garrotxins, com ara cosmètica natural o bosses, una selecció que va canviant periòdicament. Aquest espai serà rotatiu, amb la idea que moltes persones puguin passar per Glauc i també de cares al públic, que el públic pugui anar trobant un producte renovat de tant en tant. El que sí que intentem és no oferir dos productes de la mateixa família, no? perquè hi hagi varietat i no repetició. Productes únics i fets amb les mans que mostren el potencial de l'artesania de la Garrotxa i constitueixen una alternativa de proximitat, especialment de cara a les festes de Nadal. També ha de venir de les dues bandes, no? Per una banda dels productors i per l'altra banda dels consumidors. Aquí a la Garrotxa, per banda dels artesans, ja hi està havent un canvi molt important, perquè a través de l'associació La Hiera s'estan fent projectes tan interessants com el taller dels sastres. Aquest singular projecte s'ha integrat a l'associació d'artistes i creadors La Hiera, que ha editat un catàleg per aquest Nadal on hi apareixen els artesans que formen part de l'entitat i els seus productes.